Vale, i els ensenyeu a amics? Els ensenyeu a amics? Els sí. Ho compartiu? I els recomano i els agrada a tots. No hi ha cap que, saps? Vull dir, a tots els ha agradat i tots diuen, hola, tio, però està guapa, no sé què, m'esperava alguna cosa molt més merda. No, sí, tal qual, perquè hi haguem fet una sèrie, clar, s'espera alguna cosa que dius, va. I ho miren i els recomano episodis concrets que jo crec que tenen això, el que és l'essència. És a dir, no em miris el primer, mira't, tal o tal, sí, que són els... El primer no és representatiu de la sèrie, és la construcció, és el... És, realment, és el Borratxera Paranormal Origins. Sí, jo quan recomano o el 3 o el 5 o el del Guillem. El del 9. Sí, o el 9, que són els que recomano. Vale, doncs... Ai, el darisme, perdona. Entrem ja a fer un top d'episodis de Borratxera. És complicat, però sí. De primera temporada i segona. Vale, pues vamos allá. Vinga. Vale, a veure, estan separats entre Alcohólico... Anónimo, és a dir, és la puta locura, vale? Alcohólico AM Remix, és a dir, que està molt bé, saps? Alcohólico Senior, bueno. Alcohólico Amateur, I Aprendiz de Alcohólico Fiel Remix, és a dir, una merda, vale? Vale, vinga, va. Mauricio. Comencem pel Mauricio, aquí el tenim, vale? On el posem, vinga? A veure, crec que no hi ha dubte. Òbviament, no, és una llegenda. Sí. Legendari. Vinga, Sogas. Què penseu del Sogas? Ah, estem fent personatges, sí. Vale. Jo crec que... Sènior. Sènior o amateur? Sènior, és el que estava pensant. Jo tiraria senior... amateur, tio. Amateur, jo faria amateur. Fins i tot a primer amateur. Llit, però... Pues, té el seu punt, òbviament, però jo el posaria amateur. Amateur. Amateur, cucumpat amb els que han vingut. Què és allò? Aquest és el Xema. El Xema baixant per la discoteca. Xema, bueno, aquí no cal que diguem res, no? Jarvis. O sigui, Mayol és un taller superior que és Déu. Però el Xema és... Boh. Jar Baixas, què posem a Jar Aprendiz, Baixa? Aprendiz, jo crec que... Jo tiraria Aprendiz. Aprendiz? Sí. O Aprendiz o Amateur, tio. Perquè Sogas també com alcohòlic on falla, tio, una mica, però... Saps? No té cap moment... Tu recordes algun moment estel·lar? El Baixas jo crec que l'últim es redimeix. El de Marmellà... Clar, amb això... Es redimeix. Ah, clar, havia tingut en compte... Però comptant aquest, jo crec que és bastant... És veritat, jo només pensava en un episodi... Ho vam xerrar i és bastant... Jo faria, entre Aprendiz d'Alcohòlico i Sènior, una mitja, una amateur, no? Així. Jo crec que ficaria... Jo posaria... A veure, jo crec que està un fiel remix. Crec que de tots aquests és el més fluix. Llavors, jo crec que ha d'estar fiel remix. Vale. Ho veig bé. Vale. Jerix, jo aquí la meva opinió és AM Remix. Sí. Jo el fio... No, el Clico Senior. Clico Senior? Sí. 50%. Sí, perquè hi ha altres que poden... Hi ha altres, sí. Senior, però a mi m'encanta, Crec que funciona... O sigui, com a personatge en si, comparat amb aquests, Senior. Però dins de la pel·lícula funciona de puta mare. M'he convidats, tio. Sí. O sigui, és el que dic, que dins de l'episodi crec que funciona de puta mare. Però com a personatge en si, sènior. Vale, jo, vinga, va. El presentador d'Anda de Late Show. Buf. Com ho veieu? AM Remix mínim, Sí? Sí. Sí, et sona tan fort? I tant, sí, t'asseguro que sí. Jo ho he comentat abans, tio. En plan que el personatge d'Anda de Produccions del Xavi em sembla una bogeria. T'encanta tu? Sí. Tu, Mallol, què? Jo... Hòstia, no ho sé. Jo el posaria a... Jo a Sènior, tio. Sènior, jo el posaria a Sènior. A Sènior? Sí, el posaria a Sènior. Sí. A mi em sembla massa, tio. Però jo crec que és més que el Jerry. A mi, per exemple, per mi és un Guillem. A mi Remix. I un Isma. Perquè és un de puta mare, però no és èpic, no és legendari. I un Isma també, que això anava a comentar. Vinga, va, jo, què? Jo ho deixaria Sènior. Jo posaria a mi Remix. A mi Remix, jo crec. A mi Remix. Tu ets més que el Jerry. Bueno, entre tots posem un Sènior, no? Bueno, però no va per classificació, va més o menys, saps? És el nivell. Isma. Què? AM Remix. Sí. Jo també AM Remix. No és l'ús legendari que són aquests, però... I el Calvo? Aquest és el Calvo, vale? No es veu massa bé, però és el Calvo. Amateur. És el Calvo mirant la polla del graffiti. Què? Amateur, tio. Amateur, sí. Sí, crec que estic molt d'acord amb tot això. Crec que el Tagarrista és perfecte. Sí, jo també crec que és perfecte. Doncs passem al següent, vinga, va. Nois, meades de Borratxera. Hem dit abans que... Bueno, hem comentat que les meades eren un punt fort de la sèrie. Anem a... ordenar-les totes. Comencem per la primera. La primera és la del Mauricio al primer episodi. Aquesta és molt emblemàtica, tio. Sí. Epic Boss, Jo, per mi... Epic Boss, però sense dubtar-ho, sí, Sense dubtar-ho. És com la primera. Tant aquí, però tant. I és com la que nota...
Que no ens ho vam esperar. No ens ho esperem nosaltres, és com estar pixant allà, de veritat. Aquesta va ser la puta pixada que es va crear totes i que pràcticament va crear la puta sèrie, aquesta pixada. Per mi aquesta sèrie, aquesta pixada crea la sèrie. O sigui, òbviament Epic Boss, per mi, eh? Per mi és molt obvi. Per tu i per tots. Vale. Episodi 2 de les més fluixes. Més fluixes, jo posaria... Pixar fora de test, eh? Posaria jo. Sí, perquè de fet era com, vale, anem a seguir les pixades, però no hi havia cap... És, ah, un lavabo, doncs pixo. Saps? Estic d'acord 100%. La més fluixa es podria. La discoteca. Aquesta passa desapercebuda, aquesta pixada. Sí. Amb tu va ser? Te recordes que tu li vas comentar... Bueno, fem... Jo crec que podria ser pitjor. Però, a veure, gràcies a aquestes dues pixades va seguir la cultura de fer pixada en cada episodi. Però, clar, realment són fluixes per però mi. Però aquesta sí que la... Jo aquesta no la recordo. Podria ser peor? Sí, perquè aquesta la recordo aquesta pel fet de... Pixa... Jo... De que el veus així pixant i que aquest es riu, saps? I diu, bro, saps? Estàs pixant i que el veus així i ja s'ha acabat i diu, sí, saps? És com... Podria ser peor o pixar fora de test. Jo posaria podria ser peor. Sí, jo també. Perquè la segona és pitjor. Sí. Vamos. Vale, episodi 4. Pixa en un lavabo allà, tal qual. Que... És que no me'n recordo, si no me'n recordo me la senyal. No la recordes? Jo tampoc me'n recordo. Jo la posaria com a... podria ser peor, perquè no la veig dolenta tampoc. És que no me'n recordo ni la pixada en si, eh? Ah, sí, ja està, ja està. La recordes? Sí. Què? Sí, vale, sí. Segon, ho veig, no? Llavors, l'episodi 5, i aquesta per mi ja està pujant, eh? L'episodi 5 és la que es pixa en ple maldició de la Yumiko, just abans de la maldició, es pixa el puto llit de la Yumiko. Premium. Premium o... Per mi Premium. No, sí, no arriba això, no arriba a Epic Boss. Vale. Ui, allò que penses tu, va. És que no me'n recordo gaire, tio. Així que he intentat recordar, però és que no... Vale, pixada, episodi, Underage Show, es veu la seva pròpia pixada. Premium. Jo posaria Premium. Aquesta sí que me'n recordo jo també, Premium, sí. Jo posaria Premium, perquè et veus, o sigui, és la més falsa de totes, però es veu la seva pixada i com a d'esto jo... Sí, però no és tan... Saps? Sí. No és tan èpic el que no. Exacte. Vale. Un moment que m'he equivocat. Aquesta és la del... És aquesta. Aquesta anava aquí? La de Yumiko? No, la de Yumiko anava aquí. Sí, aquesta és la de Yumiko 100% sí. Perquè ell portava aquests pantalons a la Yumiko. Me'n recordo perquè ho he dit molts cops. Vale. Episodi 6. El de l'Isma. Què? No, 7, episodi 7, perdona. El de l'Isma. Aquí és quan després es cau al lavabo, no? Per mi aquesta és bona, que cau al lavabo després i que just abans l'Isma diu bueno, esto eran los lavabos, sí, sí. El què? I ell. Los lavabos, i tu? Jo aquesta la posaria... Tal, i ell pixant, saps? Premium, tio. No, jo no sé si arriba a Premium. Jo potser Samsung Standard. Samsung Standard, jo crec que està molt bé. És que el darrere que es trenqui el lavabo, saps que surtis cau allò, està molt guapo. Jo aquí tinc dubtes, eh? No sé si és... Però no crec que arribi al nivell de... Però no arriba al nivell de les que estan... Va, no, veient les altres... No arriba al nivell de les que estan a... Ho veig bé. Vinga, va, siguiente. No veig una puta merda, tio. No, el Xavier les va esmentant, perquè no... Aquesta és la pixada al McDonald's. Pixada al McDonald's. La més fluixa de totes, per mi. Fluixa de totes per tu? Jo posaria en podria ser peor. Podria ser peor. A mi m'agrada aquesta pixada, és original, però no té res que diguis. Però no té l'essència de borratxera. Jo la posaria a la més fluixa de totes perquè no té l'essència de les de més pixades. Sí que pot ser original perquè estàs en un local. És que no que sigui dolenta. Per això no la posaria jo com a pitjor. A veure, és el McDonald's. Jo hasta la posaria com a Samsung, però clar, no és la d'ara. Podria ser peor. No, podria ser peor. Jo crec que tots estem d'acord que podria ser peor. Vale, vinga, següent, episodi de l'episodi 9. Episodi 9. Quina és? La que pixa amb tot pixelat, des d'una altura... Hòstia, Premium, eh? Oh, Epic Boss, eh? No. Se'm cal cap, tio, perquè... Tio, així. Epic Boss és la del campanar. A veure, sabem les que ens queden, jo ficaria aquesta Premium i jo faria Premium. Epic Boss. No? Estem d'acord. Sí, però ja no... Uf, no ho acabo de veure, eh? No. És que per què aquesta és... Bé, és que en realitat l'episodi final és espectacular per tot. Per el que significa, per l'alt que és, per el que... És l'única episodi en la que ens l'hem jugat de veritat. Llavors jo sí, posaria aquesta com a Premium i l'última com a Epic Boss. Crec que arriba la... I és com la final, és com la primera i l'última, l'inici i el final. Exacte. Vinga, passem al següent. Dale. Episodi 1. Tenim...
Primer tenim Mauricio Hotzein. Hotzein, és a dir, el tope. Licor 43 amb Monster, és a dir, molta qualitat. Però no arriba a legendari. Ja que el Monster està aquí... Ho has fet tu, que sí? És la meva opinió. Ho va fer ella, ho va fer tu. És la meva opinió. Hauria d'estar girat això, Xavi. Vaya vergonya. Vodka Fanta, que és en plan, està... És Gucci, però... Però és Gucci, però és una... Jo m'entenc. Cerveza, pitjor. No, però això està creat de botelló. Quan a Mauricio, vale? Comencem per la segona i al final puntuem la primera, us sembla? La primera què? El primer episodi de tots, vale? El puntuem al final. Vinga, comencem per el segon. Què? On pot estar? Què dieu? Jo crec que... Jo comparat amb les altres... Vodka Fanta, eh? Vodka Fanta, jo diria. Estem tots d'acord, no? Episodi 3. Hòstia, Licor 43 amb Monster, eh? Mauricio Hot. No, Mauricio Hot tiene. Sí. Sí. És que... Va estar espectacular, aquí. Però és que comparat amb lo de Marmellà, tio. Però estàvem parlant d'episodis... Estàvem parlant d'episodis en si, eh? No de com acaba la història, és que digues molt Marmellà per la història. Episodis en si, jo amb aquest episodi em ric moltíssim. Sí. No puc parar. Mauricio Hotzen. Però, per exemple, penso que actualment, per mi, el meu gust, crec que l'episodi 9, el dels aliens, és millor que aquest. Clar, però pot estar al tier list també, a tope. O només pot haver un al top 1, clar. No, aquest es mereix estar aquí, ja està. Ho podem ordenar, si no, però... S'ho mereix, ja està, s'ho mereix. Episodi 4, Vodka Fanta jo faria. Sí, no, és que cervesa en si no crec que no hi ha cap que sigui cervesa, jo crec, eh? Vale, Vodka Fanta. Té els seus errors, hi ha coses que no funcionen, però Vodka Fanta. Perquè en si, o sigui, no té coses dolentes, jo crec, aquest en si que diguis, uau, quina basura. No. Coses com per dir quina basura, no. A veure, siguiente. Episodi 5, Licor 43 Monster. Sí. Què penseu vosaltres? Sí, tal qual. Sí? Sí, eh? Molt bo aquest, molt bo. Té moments molt bons. Underrated Show. I fa molta por la història inicial, sí. Underrated Show, Jagger Monster, jo opino. Per mi. O Jagger Monster o licor, sí. No, jo crec que... No, Jagger Monster per una categoria, Àlex. Jagger Monster perquè no és un capítol molt fort que diguem... Sí que és veritat que... Però serveix a la cultura. Et fa el crossover dels dos programes que hem comentat, però no arriba al nivell de lo que és tot això. Pensa que també que ho estem englobant dins de tots els episodis. Ja ho sé, ja ho sé, però... Això, jo crec que ara al mig. Super d'acord amb el Mallol. Però és que jo ho posaria aquí perquè tampoc ens anem a cap lloc, tipus... Sí, sí, és un Jagger Monster al mig i bé, un Jagger Monster està bo. Està molt bo. Està molt bo, però no és un Mauricio Hotzien, saps? El Mauricio traient-se la polla directament a la primera. Vinga, el del Calvo, el del Jordi Calvo. No, 8. Isma, no? Ah, perdona, el de l'Isma, perdona. Licor. Isma. Licor 43 sí. Monster, jo crec que aquí ningú estarà en desacord. Però arriba, la pregunta és, arriba Mauricio Hotzien? No. Jo diria que està russant molt. Està molt arribant, és molt raspat. Mallol, què opines? Oh, jo podria el fotria, amb Mauricio Hotzien. No, ni de conya. Vols dir? Bro, a ver, està la pelea... Ja ho sé, però el personatge... Els dos personatges són increïbles, però jo crec que el de... Jo crec que és molt bo, crec que és molt bo, però no... El personatge del Gerard és... Bé, doncs sí, la cosa és que estem mirant molt per personatges i ara hem fet el de personatges. Us diré una cosa, aquest és Tormenta Perfecta. Semi-perfecta. Aquest no és semi-perfecta. Alguna cosa podria trobar. Aquí està perfecte. Aquest és tot perfecte, és perfecte. Diré per mi, eh? Sí. Jordi Calvo. Fluixet, tio. Vodka Fanta. I no arriba Jagger Monster? No arriba. No. Ni de conya. No? No. Creieu que el 2 està bé a Vodka Fanta o què? Sí. El pujaríeu a Jagger Monster? Jo potser el pujaria, eh? Jo tinc els meus dubtes. Jo crec que està al límit de pujar, tio. Jo crec que puja, eh? Sí, jo crec que també. Per mi puja. Per mi està al nivell del crossover, eh? És que tu pensa, Àlex, també que és un dels pilars de tota la sèrie. Sí. Però en si estem comptant com a episodi, també. Què, no el pujaries tu? Jo aquí el deixaria, tio. Pues el deixem. Per mi el pujaria, opinió meva. No, a veure, si dos el pujaria avui jo no... Tu el pujaries? Jo el deixaria així. Sí, així? Bé, doncs el deixem així. Episodi 9. Mauricio Hotzen. Sí. Per mi sí. I tant. Sí, per tot. O sigui, per tot. No és perfecte, però per tot ha d'estar aquí. Vale. Vinga, comencem a les tres colles de la corona, la Trinidad. Jo crec que ho tinc bastant clar, tio. Primer episodi. Jo amb aquest estic entre Jagger Monster i Licor 43. Jo tiraria més per Jagger. Però que no baixi d'aquí, saps?
No, no, aquí no, no posaries... Hòstia, jo li posaria clic al 43, t'ho juro. No, jo a mi em sembla fenomenal. No, a, més, perquè... a més, fa un homenatge a tots els tres primers episodis. I surt de puta mare, això sí. Però, és com... una introducció a l'episodi. És això. Què opines? Jo, jo estic d'acord amb, el... No, sí? O sigui... Ai... que no sé, tia, no sé, no sé. Jo posaré l'Ico el 43, crec que no, s'ho no, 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 jo crec que Jagger Monster, Jagger Monster. Sí? Tu? Àlex? No, no puc opinar, s'han trobat. Opina, opina, da igual. És que Valiant la resta, també. Per mi és el més... fluix, però perquè els altres s'han ric molt, però... Jagger Monster, Jagger Monster està superbé, eh? Sí. O sigui, no està gens malament. És que és difícil... A mi m'agrada més Jagger Monster que l'Ico el 43. Vinga! Episodi 2, una part de l'episodi. Licor, licor. Licor, jo abans ja he dit que jo... Licor perquè surt l'Isma també, surt l'Àngel... Pues jo faria al revés, tio. Posaria sí? aquest a Jagger Monster i el de Licor 43. Però és que pensa que aquí surt... El d'abans. Àngel, surt Calvo, surt... Sí, Gerard. Però no està tot, tot tan ben cosit com a l'anterior. Jo és que aquests tres els veig a molt bon nivell i tots, tio. Sí, tots tenen un nivell per formidable. Per això jo citaria tots a Licor, jo. Però és que clar, llavors també puges molt al nivell. Buah. Jo aquest Licor no el posaria, tio. A veure, si, per, si mi, per, mi, Masale... és que, per mi saps què passa? Que si posem aquest Licor, aquest s'ha de posar Licor. Vale, sí, jo ho veig això. M'entens? O, o fiques els dos a un lloc o els dos a Jagger. Pues els dos a Jagger? Sí. Vinga va, ni, ni uno ni otro. Episodi final. Hòstia puta. No li fia consent. No. Sí, per lo que significa, per mi sí. Sí. Per lo que significa, però en si com a episodi. Com a episodi, eh. Per lo que significa... Com a episodi, Licor 43 Monster. Jo no va dir Licor 43, però si és Mauricio Hot tampoc em sembla malament, eh? No, no, a mi tampoc em sembla malament, sí, Licor 43. Però és que en la forma en la que acaba, tio, jo foto Mauricio Hot 100. Pues podem Mauricio Hot 100. Sí, s'ho mereix, tio. És que... No? Jo crec que... I a més, amb la cor... En plan, no té res a veure, però que ens fotre, tio. Deixa'm sortir! En Laura se m'obres aquí. Vinga, va! Episodi... Espera, espera, comenta això, per això, perquè estàs comentant una cosa, no? Sí. Espera, que... De l'episodi final. Això, sí. No, jo també el posaria a Mauricio Cotsen perquè... amb el curro que ens va portar a arribar fins aquí... Sí, és tot el que significa. Exacte, el que significa. Episodi primer. Què? Aquí jo crec que tindrem bastant debat. És que ho inicia Licor, tot. Licor 43 per no dir... Ja ho sé, però... No és un Mauricio Hot 100, ni podeu... Jo crec que no, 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 jo posaria Licor 43 perquè sí que és veritat que és un capítol que en el que comença tot, però no hi ha una, un concepte format de lo que és la sèrie. Exacte, sí. Anem a ser sincers, com a episodi, si fos l'episodi 3, estaria aquí. Sí. Mm-hmm. Però és el primer, ho forma tot, ell està a tope, tot el que comentem sí, abans. Sí. Però no hi havia el concepte de, que, de lo que és borratxera paranormal. Jo el posaria aquí per tot quadrat, eh? Vale, una cosa. Hem acabat. Podem classificar des de l'últim al primer? Sí, i tant. O és molt d'esto. Vale, últim, què penseu? El del... Sí... Sí, sí. Vale. El Jordi Calvo ara. Jo el... ficaria així. Aquest, aquest. Llavors, d'aquí... Jo, per mi, el d'aquest va aquí. Per mi, eh? Bueno, estem en debat si, si no és que aquí, si no és que aquí, eh? No. Per mi. Així ho podem deixar. Perquè si no estarem en el debat, sí, això és molt d'opinions. Sí, deixem així. I llavors... Episodi 5 aquí, s'ho mereix? Sí. Aquí és complicat, eh? Perquè aquests són, són joies sí, de la corona. És que aquest té l'ús de l'Ollumico, que és molt important. Jo ho faria Isma aquí. Sí, jo sí, estic d'acord amb això, eh? Ollumico... I l'episodi diu el primer, per lo que significa i per tot. Sí. Vale, llavors... Això... I pel, per l'anelo, saps? Com fem? Com pugem al top 3? És complicat. Perquè aquest però és... Però el 9, el primer. El primer, el sí. Primer. Segon... I aquest aquí. O sigui, sí, aquest, sí, aquest el segon. El 3 és el primer. Com ah, no, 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 vale, vale. Esto, vale. Això és primer, segon, tercer, quart, cinquè, sisè, setè, vuitè, nouè, desè, onzè, dotzè. Jo, jo posaré el tercer primer. Per mi, eh? Deixem entre tots, nois. És que això és com que ho finalitza i és com molt maco tot. No, sí, sí, així però, està bé, jo crec que el així està tercer, bé. Però el tercer, però... el que va significar el tercer per tota la sèrie, sí. O sigui, l'estar, o sigui, vosaltres penseu que estàvem cada episodi fent-lo en plan, a veure si s'assembla al tercer. O sigui, el que va marcar aquest episodi va ser increïble.